vídeo del nou event, i en aquest cas farem a l'event de saltar. Agafarem el nostre cotxe, garatge. Ara que entrem aquí al garatge, agafarem el nostre cotxe de rally, entrem i comencem la primera ruta en 3, 2, 1 i ja, baixa, prepara, i qui es prepara i salt. Bé, aquí, pam! I canviarem el cotxe ara, anirem aquí, agafem un cotxe de més per poder saltar, agafarem el nostre minicotxe, cotxe Climber amb els seus propulsors per volar molt amunt. 2, 1, i primer saltet, pam! Segon saltet, pling! I ara propulsió i amunt, va, vinga, va! Pam! 49 metres més. Ui, aquest entra cap per avall. Cap per avall. Ai, cap per avall no cau. És que això és raríssim. Com pot ser? Cap per avall no caus. Ara, saltet. Esperem aquí bé. Queden 40 segons. Ara podem batre el rècord. Fem aquí una mica de carrera i amunt. Aquesta sembla més bona, més bo, sacar aquest salt més bo i 20 metres més, 122 metres. Vinga, posició 43, 2, 1 i en 20 segons, a veure si aconseguim arribar. Vinga, va, 17 segons. Vinga, va, 15, 14 i... Aquí, propulsió. Vinga, va, pam! Oh, ens hem fet menys. No passa res, 2, 1 i s'ha acabat el temps. A veure, que s'ho vagi pensant. En quina posició? 44. Està bé, 44. Enhorabona als campions. Vinga, va, fem una altra ruta ara. 20 de les coves. 2, 1 i ja. Endavant. Saltet. Sempre al mig. I ara mateix propulsió i pam, 86 metres. Això es pot superar. I preparem saltet. Vinga, va, prenem la benzina i amunt. Vinga, va. Ja superem aquests 86 metres. Sí. Va, 117 metres. Millor puntuació encara. Va, vinga. Jumpscat, això es pot. I... Oh, no, agafa la benzina. Pop. 22 metres. Bup. Ja no agafa la benzina i m'he quedat curt. A veure, vinga, va. Aquí hem d'intentar agafar la benzina per poder emplenar el dipòsit. Ja aquí agafada. No, he fet un bon... No he fet un bon salt perquè havia bona propulsió, però bé, no passa res. I si no podem agafar... Si tindré temps d'agafar l'autobús. Autobús, bus. Autobús aquí. Ok. 2, 1... No hi haurà pas temps d'agafar l'autobús, no arribarà pas. Ara sí, però el sostre... No pot el sostre... Sí. 3, 2, 1 i... S'ha acabat el temps. No hem arribat a temps. A la propera sí que agafaré l'autobús. En posició número 7. Bé, està bé. Molt bé, a veure els campions. Ja fem un altre amb l'autobús. A veure l'autobús que ens tocarà i aquesta ja serà l'última per aquest vídeo. Molt bé. Ui, quasi. Vinga, va, agafem la benzina, molt bé. I salt. Amunt. Vinga, va. Bona volada. Les ales, bé, 149 metres. Que això es pot superar. 3, 2, 1. Primer de tot hem de perdre la capota. Endarrere, hem perdut la capota, perdrem pes. Vinga, va. Vinga, passatgers, avall, que s'acaba la parada.
Hem arribat a la parada, un de menys, molt bé, vinga, va, molt bé. Vinga, va, amunt així, i agafem la benzina, propulsió i carrera i vinga, va. Ara menys pes, pot volar una mica més, a veure. Vinga, va, si podem supera això els metres abans. Bé, 173 metres. Pèrdua de passatgers inclosa. Vinga, que fem ja l'últim salt, s'ha de superar això, primer el sostre. Molt bé, perdo el sostre, perdem passatgers, vinga va, hem de perdre pes. Vinga va, salteu, va, que queden 30 segons. Va, sortiu, sisplau, que ja arriba la parada. Home, vinga va, surt d'aquí, surt. Vinga va, molt bé, un de menys. No sé si arribarem a agafar la benzina. A veure, si agafem la benzina, sí. Agafem la benzina, vinga va. 10 segons, vinga va. Volada, bona volada pel cel. Benvinguts a les línies de l'autobús. Un autobús volador i pam! No ha arribat a temps. No passa res. Jamscat. Hem quedat a posició 52. Enhorabona als campions. I ens veiem a la propera. Jamscat, fins a la propera. Adeu.